Les 11:07 del matí continuem en directe al Submarí. Avui és dimarts. La setmana passada, vaja, tornem a començar. Avui és dimarts, ens visita la Júlia. Bon dia, bona hora, Júlia Prunés. Què tal? Hola, bon dia. A la sinfonia és que ja corria, com que ja ho tenia allò en ment, ja corria i no ho posava tot en ordre. La setmana passada dèiem a la sinfonia familiar vam parlar de la lactància materna, un tema extens, un tema molt interessant com tots els que ens portes, però que se'ns va quedar curt el temps. Per tant, per no fer les coses ràpidament, vam dir, doncs avui recuperem la lactància materna. Avui, doncs, des de casa, si ens esteu escoltant, repassarem una mica qüestions que ja vam dir la setmana passada i potser no encetarem, evidentment, d'altres. Per fer un repàs, la lactància materna, ja ho dèiem també la setmana passada, beneficis, tots els que es poden i més, tots els que se saben i més. És important donar el pit, perquè així està concebut el cos, no? Per donar el pit als nostres bebès, als nostres nadons, tot i que també en vam parlar la setmana passada, a vegades, pel que sigui, has de combinar-ho amb altres tipus de lactàncies artificials. De totes maneres, potenciem i fem la lactància materna i comencem un cop més a repassar. Posicions correctes, perquè esclar, jo deia, Júlia, la setmana passada, és que jo no vaig poder, i la Júlia deia, potser no em vas saber, no? O potser no tenies les eines necessàries, no? Què s'ha de tenir en compte quan estem a punt de parir per dir, escolta, jo vull donar el pit al meu fill, que tot em vagi bé? En el nostre grup de lactància, que jo estic des de fa 8 anys en un grup, que es diu de mare, tenim un lema, que és que la lactància és un art après. O sigui, sí que naixem com a dona amb l'instint de donar el pit un cop tenim els nostres fills, però sí que és una cosa que s'ha d'anar aprenent. I s'aprèn una mica per experiència de les dones que t'envolten. Que ara mateix tenim un sistema familiar i laboral que no ens ho afavoreix gaire i a més les nostres quintes vam ser alimentats bàsicament amb biberó. Doncs ens falta una mica això, no? D'informació, pedagogia. Informació i observació, poder compartir amb altres dones, i llavors fa que a vegades una cosa que ens sembla tan natural i que ens sortirà sola doncs no acabi de funcionar. També perquè confiem poc en el nostre cos i ens observem poc, i això és una cosa general, d'homes com de dones. I llavors ens trobem amb moltes sorpreses, no?, després de tenir un fill, i ens atabalem. Clar, perquè per una banda tots ja donem per sentat, i jo aquí sempre he parlat en aquest tema a nivell personal, m'he posat com a exemple, vaja, tots diem, no, com que és una cosa natural, sí, tindré la criatura i a donar el pit, no? Però mai ens hem observat, no?, què necessitem, què necessitaré, què caldrà, quina informació, o qui em pot ajudar, i això, si ho podem fer-ho prèviament, abans del part, ja és important assistir també a aquests grups de lactància. És interessant, és interessant. L'ideal és anar a un grup de lactància, si tu vols anar-hi, quan sents la necessitat de fer-ho. Clar. I a vegades, quan estem embarassades, no la tenim. Però va bé conèixer altres experiències i fer-se una idea del que ens trobarem per després, poder actuar amb més anticipació, diguéssim. Una de les coses que, evidentment, passa, tu tens la criatura, fa el part, i de seguida, evidentment, l'hem d'alimentar. Les primeres pors, les primeres coses que hem de tenir, que ho dèiem la setmana passada, aquesta posició correcta, visualitzar què és el que necessita el nen, per tant, per on comencem? Mira, faig una mica de repàs del que ja vam comentar la setmana passada, perquè si no, com que ja és molt extens d'això, ens tornarem a quedar mitges. Vam parlar una mica de... Bé, per situar una mica els beneficis, com tu has dit, estem tan, entre cometes, farts de sentir-ho i d'escoltar-ho, que pràcticament tothom sap que la llet materna és el millor que podem donar. I això a vegades ens genera situacions conflictives amb nosaltres mateixos, no? Perquè ens trobem que no en sabem prou, però deduïm que hauríem de saber-ne. Llavors això ens deixa fora de joc i no demanem ajuda, perquè no sabem ni que la necessitem. I per això una mica aquesta secció, d'aquesta manera. Les 4 cosetes que ens trobem normalment en els grups de lactància, que volten generalment per totes les mares, sobretot primerisses, i que si sabéssim una mica abans potser ja no... Ja podríem actuar de manera correcta, clar. Llavors, una d'elles era la posició. És molt important posar el bebè al pit
correctament. La setmana passada parlàvem que no s'ha de posar el bebè al pit, sinó que se li ha d'oferir i ells estan preparats per agafar-se correctament. Exacte. Passa que sempre hem d'observar que els llavis estiguin ben posats, que no pinsin el pit, perquè llavors no entra ben bé el pit a la boca. La Júlia feia aquella comparativa amb un globus. Amb un globus, sí. Proveu o visualitzeu també un globus que evidentment no estigui molt inflat, perquè també té molt a veure amb la llet que tenim i que generem, però un globus, si volem succionar la postura que ens queda dels llavis, és la correcta pel nen. Exacte, ha de ser cap en fora, fent morritos. Sí. És important que el cos estigui alineat amb el cap, que no estigui girat mirant cap a un costat. El cos del nen, estem parlant, és a dir, el cap en un cantó i el cos cap a un altre, perquè fa una postura incòmoda. Sí, més que incòmode, intentem veure un got d'aigua girant el cap com si miressin cap al costat. Clar, no podem, no. Clar. No pots empassar, llavors amb ells els hi passa igual i llavors estiren el pit i la posició passa sent incorrecta. Està bé provar-ho, el coll ha d'estar centrat amb el cap. Clar. És difícil explicar-ho així per un micro. No, però ho està sent bé, sí, m'agrada. Lo interessant és que vinguin en un grup de lactància i puguem observar i puguem... Si tenim clivelles... Sí. Un indicador, aquelles petites i grans, que fa mal al pit, que surt sang, i que està tot vermell o fins i tot es veuen, unes petites ferides. Això és el primer indicador que la posició és incorrecta. Tant sigui perquè tenim el bebè mal col·locat al pit, com perquè amb la seva boca no és capaç de succionar correctament. A vegades és perquè la boca és petita o el pit és molt gros o està molt inflamat, i això llavors sol passar. Són aquelles clivelles que hi ha dones que diuen vaig tenir una mica però després em va passar sol. Perquè hi ha d'haver aquest procés d'adaptació. Però com que a vegades no és això, va bé revisar la posició. Si és un nen que té una boca petita també es pot trobar maneres. Però les clivelles és un primer indicador que alguna cosa no està funcionant correctament, llavors cal buscar ajuda. A més, que la posició sigui correcta, no és només perquè no ens faci mal i sigui més còmode donar el pit, o més agradable, sinó que el fet d'una posició incorrecta pot fer que no buidi bé el pit, que el nen no guanyi prou pes i que després passi allò, que hem de posar-hi un suplement o hem de passar una lactància artificial quan no caldria, si algú ens hagués ajudat a col·locar bé el nen al pit. És que és bàsic i vital. A més, no oblidem que la dona ha acabat de parir hormonalment està destirotada, si m'ho deixes dir així, en aquest sentit, i que a vegades d'un petit gra de sorra en fem una muntanya, que ens preocupen més, potser no sabem com fer-ho, ens ofusquem més perquè no estem del tot recol·locades. Vivim tot amb una intensitat. Clar, per tant, és important tenir-ho tot pas a pas i conèixer, com dèiem, aquests grups de lactància, com molt ben ens deia la Júlia, el do de mare. Per això és bàsic que quan tenim una mare al costat que té clivelles, encara que nosaltres en vagin tenir, se'ns vagin curar en una setmana així miraculosament o misteriosament, mai li direm a una dona que té clivelles no et preocupis, això és normal, ja passarà. No, perquè pot ser que no passi. I llavors, quina sensació tindrà aquella mare? Perquè a mi no em passa. O sigui que mai li direm a una dona que té clivelles, sobretot, mai li direm que això és normal i que ja passa. Li direm, en tot cas, si no la sabem ajudar, vés a un grup de lactància, vés a una llevadora que t'ajudin a col·locar el bebè al pit. Perquè és això, és una posició incorrecta o una boca massa petita o una llengua amb un frenet massa curt, és igual, però s'ha de valorar i es pot superar. O sigui que jo en el grup de lactància he vist mares que venen dient és que porto un mes desesperada amb clivelles i amb res, dient-li mira, treu la mà del bolquer del bebè, posa-la al mig de l'esquena i deixa de fer mal i posar-se a plorar la mare. Que dius, per favor, no aguantem un mes de clivelles, anem a buscar ajuda, és que és molt fàcil. És que les clivelles és un mal horrorós, és com si et passés una descàrrega elèctrica pel pit contínuament, perquè clar, a més, com que el nen no queda saciat, contínuament el tens al pit. És a dir, que jo em passava 4 i 5 hores amb la nena al pit plorant, perquè clar, perquè fa realment mal, el que passa que aguantes. I és una mica també el que comentàvem la setmana passada. No ens estiguem quietes. Si fa mal, busquem la posició que no ens en faci. Agafem l'actitud de dir, bueno, ja passarà,
i estem quietes amb el bebè agafat d'aquella No manera. som ni heroïnes ni víctimes, no? Al No, i contrari. perquè ha de menjar, i com que ha de menjar jo ho aguanto. Clar. I a més, com que ara s'està donant molt suport a la lactància materna, a vegades ens trobem, no? Anem al pediatre i diem, mira, jo he acompanyat una mare en aquesta situació, que anava al pediatre i deia, és que ho vull deixar, fa molt mal, jo vull deixar-ho, vull donar el biberó. I li deien, no, la llet materna és el millor que hi ha i li has de donar. Està molt bé, però dona-li una alternativa. Ajuda-la a col·locar el bebè al pit, que en 2 sessions ho vam arreglar, per favor. Clar, és que sí, hem de potenciar... La teoria la sabem, ja ho sabem, que la lactància materna és molt bona i és el que ha de ser, però és que clar, si no te'n surts i tens un problema a casa, una situació molt aliena que no et permet fins i tot gaudir d'aquest procés de donar la lactància, alguna cosa falla, per tant busquem solucions. O sigui, donar suport a la lactància materna pels seus beneficis tot plegat, molt bé, però ajudem a solucionar dificultats perquè si no... O que a vegades és això que deia la Júlia, deixa de posar la mà al bolquer, al cul i posa-li a l'esquena, que li donaràs aquest suport més tranquil, no? I perquè agafa una bona posició. No per la posició. És que moltes posicions les hem arreglat per telèfon, eh? A veure, on tens la mà? Posa-li l'esquena en comptes del bolquer, com et sents ara? M'ha deixat de fer mal. L'hem trobat. Era aquest el problema. La manera d'agafar el bebè condicionava la postura. Per tant, tinguem en compte també des de casa, això, les postures, evidentment anem en mans de professionals que ens ajudaran. Més cosetes, Llavors, Júlia. vam comentar que el pit s'havia de donar a demanda. A demanda vol dir cada quan demani el bebè i l'estona que li faci falta. Nosaltres sempre recomanem primer donar un pit fins que el bebè el deixa anar perquè ja està pit o perquè vol més i d'allà no surt el que ell voldria. Llavors canviem a l'altre pit. Perquè a la buidat té més gana, canviem a l'altre pit. Mai calculem minuts de dir, ui, és que hauria de mamar cada 3 hores i no cada 4, o cada 2 i mitja, o cada hora i mitja. Oblidem-nos del rellotge. La lactància i el rellotge són incompatibles. D'acord? Sí que una demanda molt continuada pot indicar alguna dificultat, alguna cosa que no va bé. Però en tot cas jo m'he preparat un punt per parlar exactament d'això. Ja en parlarem. Però demanda vol dir demanda. El que el nen necessiti. I res de dir, ui, és que mama massa sovint. No. Demanda. Això és una altra de les coses que els que estem al voltant no hem de dir mai. Ui, és que sempre està a la teta aquest nen. És que aquest comentari... No, aquest comentari fa molt mal. No, és que és veritat, hi ha comentaris que no ajuden. Això és que et pren el pèl, oi, t'està tot el dia enganxat... Bueno, això prohibit. Val, més coses. Bueno, prohibit perquè, ja hem comentat, no? L'estona al pit i la demanda és perquè la llet va canviant a mesura que durant tota la presa. O sigui, comença més líquida, amb més proteïnes, més defenses, més tot això, i després va augmentant amb grassa i és com més sòlida, més densa, i amb els nens els hi costa una mica més de treure, i no és que buidin el pit, sinó que com que la llet ja no surt tan fàcilment, doncs clar. Però hem d'esperar que tregui aquesta, perquè és la que els fa engreixar. Si fem 10 minuts a cada pit, i és només la primera, sí que tindrà proteïnes, però clar, no té la consistència de... I aquí un apunt, perquè ara ve les calors, i això passa molt sovint. Hi ha mares que ens venen en un grup. És que, clar, no sé què li passa, perquè mama molt sovint, però clar, ara mama 2 minuts i s'adorm. Això que sí. I després, clar, al cap de mitja hora torna a tenir gana. Llavors, si passa 3/4 d'hora, i llavors sí que menja bé. Però clar, què faig? Quan s'adorm el desperto. I ara atenció que dirà la Júlia, perquè és de lògica aplastant. És l'estiu, fa calor. Anava a fer l'anunci fàcil. És l'estiu i fa calor, i els nens tenen set. Llavors, el nostre cos és tan perfecte que la llet del principi és més aigualida, treu més aigua. És l'aigua dels bebès, perquè ens entenguem. En un nen que pren pit, no li fa falta un biberó d'aigua. Clar. Ell pren una mica de la llet més aigualida. 2 minuts, ja ha acabat les 7, i llavors, quan té gana... A més, té una mica de suc, suc, és més dolça, no és aigua, té alguna cosa més que aigua. Per tant, és normal, i més ara en època d'estiu. Ara a l'estiu passa molt, això. Mama més sovint, però fa una toma molt curta, i després les llargues també les fa la curta és la que seria el vas d'aigua. Perquè ens entenguem, vull aigua, i li donem. Més coses, m'agrada. Llavors, una altra cosa que també hi ha amb això de la demanda i de l'estona al nen al pit, que fa pipa. Ui, aquest nen ja fa pipa. Sí, pipa vol dir que es posa el dit a la boca. No. Amb el pit no el fa servir per menjar, sinó que el fa servir de pipa. El tema és que les pipes les vam inventar després que els pits. Diguéssim. I llavors el nen no fa pipa amb el pit. En tot cas, podem canviar-ho per una pipa perquè no estigui mamant tota l'estona nostra. Però a una mare que no li molesta, no passa res.
Clar. És a dir, sí que és veritat que el nen té aquestes ganes només de succionar per calmar-se. Només pensar que som el consol d'una altra persona, i sobretot de la que més estimem, el nostre fill, ja és increïble, no? Saber que amb tu, amb el teu cos, ets aliment, ets aigua i ets consol. Ets tot el que necessita. No passa res. Sí que a vegades hi ha dones que els hi molesta estar tota l'estona amb el nen al pit i tal. El que sé, has d'anar a fer recados, has d'anar a fer coses, o el que sigui. Llavors podem buscar un substitut i podem donar una pipa. Sempre recomanem que sigui quan la lactància està ben instaurada, a partir de les 6-7 setmanes, perquè en alguns nens pot ser un engany, una interferència, no? I que succiona molt diferent d'una pipa que d'un pit, i si és un nen que es passa tot el dia amb una pipa a la boca, succiona més a l'estil de pipa que de pit, i llavors es pot confondre. La pipa també es pot fer servir només per moments en què necessiti consol i no li podem donar nosaltres, o sigui que no hi ha res que sigui matemàtic. No s'han de fer les coses. Més van inventar les tetes que les pipes. Exacte, la pipa és un invent que hem fet d'això, i llavors el pit pot ser un consol i no passa res perquè ens faci servir el nostre fill de consol. Quan tingui 15 anys ens farà servir de consol d'una altra manera. Però també 3 i 4, Exacte, però vull dir que també ho serà un consol. Bueno, 15 anys els nens també es consola. Però ja no dels nostres. És broma. Ja no amb nosaltres. No, però vull dir que... Bueno, amb la mama, és veritat. Que una mica hem de tenir clar això, no? Que és bonic poder ser consol del teu fill. I no tenen per què ningú convèncer del contrari. Dóna-li la pipa, aquest nen fa pipa, ja te'l pots treure la pipa perquè t'està premiant el pèl. No. És que el tema de prendre el pèl, potser si ara igual m'ho canvies, però els nens tan petits tenen capacitat per prendre el pèl. Val, perquè és que la meva filla sí que té 7 anys, però els nens de més... Ni de 7 anys, o sigui... Júlia, la meva filla em pren el pèl. Demana atenció. Demana atenció i ho fa d'una forma diferent a la que nosaltres voldríem que ho fes. I llavors, clar, ens sentim enredats, no? Però ens demanen atenció i ja està, però és que demanar atenció és normal, no és dolent demanar atenció. No, si no dic que sigui dolent. Vull dir que nosaltres demanem atenció i tothom en demana d'atenció. No passa res. Un dia parlarem de cridar l'atenció. Un dia parlem de la meva filla. És a dir, m'està preparant les pors nocturnes, les preses de pèl i la preadolescència. Ja farem. Va, que encara ens queden 3 minutets o així. Llavors, clar, hi ha mares que diuen, i com ho sé jo que la lactància va bé? Com puc veure que està funcionant? Sí, perquè el biberon omples 90 i et queda 0, per tant se l'ha ingerit. Bé, això és impossible saber quan mama, hi ha mares que ho fan, es treuen la llet i després li donen per saber la quantitat. No passa res perquè cada dona té una llet diferent i per tant no hi ha un estàndard. De llet de pit els nens prenen tant, a tant edat. No, és igual, a demanda. Però què cal observar? Cal observar que el bebè guanya pes. Guanya pes. Guanya pes. Aquí tenim un altre tema. Perquè a vegades hi ha pediatres que consideren que si no guanya 200 grams a la setmana no guanya prou pes, o que sigui cada setmana igual. Hi ha nens que compensen. Una setmana guanyen molt poquet, l'altra en guanyen molt, i van compensant durant el mes. Això ho hem de poder anar observant. Evidentment, si un nen no està guanyant prou pes, pot indicar que hi ha algun problema, però no només de lactància. A nosaltres ens va venir una mare al grup de lactància i sort que no ho vaig deixar perquè el que tenia el meu fill era una infecció d'orina asimptomàtica. Llavors l'únic que feia que no guanyava pes fins que van donar-li l'antibiòtic per aquella infecció d'orina i va començar a guanyar pes. O sigui que és molt fàcil dir, clar, és que amb la teta no en té prou, donem-li un biberon. Mirem-ho abans. Si després segueix sense veure d'allò, busquem una altra cosa, però ja ens hem carregat la lactància, amb el que hem de vigilar. Llavors, quan un nen no guanya prou pes, però també s'ha de mirar, les gràfiques, ara ja els pediatres ja estan bastant més actualitzats, però sí que hi ha 2 tipus de gràfica. Un, que és la gràfica del nen que només pren pit, i un que és la gràfica del nen que només pren biberó, perquè augmenten de pes diferent, i per tant hem de tenir clar si estic donant llet de pit, dir, escolta, les gràfiques són les que l'Organització Mundial de la Salut marca i té pensades per la lactància de pit materna. Perquè llavors el pes és diferent i els guanys són diferents de pes. Per tant, també és important. Però no n'hi ha prou només amb el pes, perquè hi ha nens que són unes canyolidets i guanyen poc pes. Són així, tenen aquesta tendència.
però en canvi no hi ha clivelles, no hi ha una demanda molt seguida. O sigui, un nen una mare que té clivelles amb un nen que demana molt sovint i que no guanya pes, és evident que la llet és molt possible que no estigui mamant prou bé. També hem de mirar que fa pipí, perquè el pipí vol dir que està ben hidratat. Ara, si només dono 10 minuts a cada pit i el meu fill necessita 20, farà molt pipí, perquè veurà molta aigua, però no guanyarà pes. O sigui, hi ha totes unes variables que cal combinar. Potser ens emboliquem si som la mare i estem una mica atabalades, però si una assessora de lactància, una consultora de lactància, un pediatre ben informat, ens pot ajudar molt bé. Hem de valorar totes les variables. Que faci de 5 a 8 bolquers mullats diaris, per exemple. A partir d'un mes, ben bé, perquè quan són molt petitons no fan tant pipí i a més estan... Encara s'estan reorganitzant, no? Està tot en rodatge, diguéssim. Exacte, a partir del mes això, uns 5-8 bolquers ben mullats. I l'actitud del bebè és molt important. Un bebè que està irritable, que demana molt sovint, que les mares ho veuen, és que aquest nen passa gana. Aquest nen passa gana no té per què resoldre's amb un biberon, ja ho hem dit abans. Valorem bé la posició, valorem que la demanda s'estigui responent a la demanda bé, que vull dir bé un pit abans de passar l'altre, que no s'estigui alimentant un bebè amb la llet més aigualida. Valorem tot de coses, valorem que no hi hagi una infecció d'orina o alguna cosa extra que ens estigui interferint per allà, abans de dir això és la teta. Això és que la teva llet no l'alimenta. No traiem conclusions abans de veure quines són les eines que tenim o que podem obtenir. No hem d'anar en compte, perquè a vegades hi ha gent que de seguida diu ui, aquest nen està molt irritable, això és que passa gana. És el pitjor que et poden dir. És que a vegades els consells no són bons consells, tot i que es facin amb molt bona voluntat. I que això a vegades pot tirar a terra una lactància i després era una otitis o era una infecció d'orina o era que el nen estava molt estressat i plorava. Un nen que plora molt i que està molt estressat tampoc guanya pes igualment. Vull dir que s'han de valorar moltes coses. I també hi ha el cas contrari, no? I aquí jo ens hi sentim, vaja, les assessores de lactància amb una responsabilitat. A vegades ens pensem que com que algú ens ha dit la lactància és el millor que hi ha, la llet sempre és bona, sempre alimenta i per tant no fem cas del que diuen perquè els pediatres estan carregats de punyetes, perquè jo he sentit assessores dir això, assessores o mares molt creients amb la lactància i tu segueix igual que la llet alimenta segur. Si hi ha una mala posició s'ha de revisar. S'ha de revisar tot. Aquest nen, perquè mami molt sovint hem de valorar-ho tot. Sempre s'ha de valorar tot perquè la seguretat del bebè va per davant. Exacte. Llavors tu pots dir, no, tu tranquil·la, que la llet va molt bé i això ja passa, que tothom et dirà coses. Potser no. Però potser estem en una posició incorrecta i aquell bebè cada vegada està més cansat i li costa més buidar el pit i va perdent pes i hi ha un moment que tenim un problema. Per tant, és important tenir en compte totes les variables. Júlia, són ja 2:15, breument, per acabar, o un minut. Fins quan la lactància? Fins quan la lactància? La gran pregunta. És la gran pregunta. L'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, diu que fins als 6 mesos lactància exclusiva. Exclusiva vol dir ni aigua, ni herbetes, ni sucs de taronja, ni res. No fa falta res més que llet materna fins als 6 mesos. Molt bé. A no ser que una mare, perquè sigui, per les raons que cregui, decideixi fer-ho diferent. Però segons l'Organització Mundial de la Salut, fins als 6 mesos, llet, lactància materna. I si hi ha un bon acompanyament i un bon assessorament, en principi no es necessita res més. Perquè s'han de poder revisar les posicions i tot, i ha de sortir bé. Fins als 12 mesos, dels 6 als 12 mesos, es va afegint l'alimentació complementària. És complementària. La llet és bàsica i els aliments sòlids complementen. O sigui que no cal que es mengi un plat de papilla supergros. I en tot cas també hi ha qui dona trossets de patata. I llavors diuen fins als 2-3 anys, això és l'Organització Mundial de la Salut, fins als 2-3 anys és a dir, ell segueix l'alimentació perquè hi ha la ingesta d'aliments i la llet es pot seguir donant, es pot seguir donant al pit. I hi ha experiències de mares que fins als 6 anys han donat al pit, que això no vol dir que estigui tot el dia amb el nen al pit, però que puntualment el nen mama o abans d'anar a dormir, i sempre és una decisió que ha de prendre la família, la mare i el nen, perquè hi ha nens que es desteten amb un any i pico, hi ha nens que es destetarien als 2 anys, hi ha nens que
que es desteten, que ells mateixos deixen de mamar. Mhm. O sigui que deixem-ho a la llibertat de cada família. No, ningú ha demostrat que sigui perjudicial, per tant, per què ho hem de tallar? Doncs aquesta és la pregunta amb la qual acabem. De totes maneres, qualsevol cosa que vulgueu posar-vos en contacte, evidentment ho podeu fer també lliurement, que la Júlia us atendrà a través, per exemple, de la web www.juliadoula.cat i, si no, també al grup de Mare, també el dèiem. Els dilluns ens trobem al casal de barri de Sant Pere, allà al passeig 22 de juliol, Molt bé, a les 6 de la tarda. molt bé. I si no, al Facebook. Jo tinc un Facebook Via obert. Facebook